i va esclatar la ruptura del 6 d'octubre del 34. Llavors ja hi havia organitzada l'Aliança Obrera, com a per iniciativa del Bloc Obrer i Camperol, amb el patrocini oficial en les converses inicials, en les negociacions de l'enciclopèdic. A l'Aliança Obrera hi havia la Unió Socialista, els Rabassaires, els sindicalistes d'Àngel Pestanya, el Bloc Obrer i Camperol, l'Esquerra Comunista. Tots plegats eren molt poca força comparada, per exemple, amb la de la CNT. Però els dies anteriors al 6 d'octubre la gent estava tan tensa que l'ordre de vaga general donada per l'Aliança Obrera va ser seguida pràcticament a tot Catalunya, fins i tot a Barcelona, malgrat que la CNT s'hi oposava i malgrat que els escamots de l'estat català d'Encàs no la veien amb bons ulls. Els dies abans del 6 d'octubre, l'Aliança Obrera va pressionar perquè es declarés la República Catalana i perquè s'anés més endavant si el govern de Madrid hi entraven ministres de la seda. Des del punt de vista obrer, això era en certa mesura just perquè estàvem segurs que la seda de Gil Robles hauria desfet qualsevol de les poques conquistes obreres que s'havien assolit amb la República. A la vetlla del 6 d'octubre, recordo que quan vàrem anar a tractar d'assaltar alguna armeria, la policia de la Generalitat i els grapats i els escamots d'estat català s'hi oposaren. En el fons, em penso que tenien més por a l'Aliança Obrera i a la CNT que no pas a la seda i als monàrquics.